Continuem amb el punt 10 del temari. En aquest cas aplicarem les fraccions al món de l'estadística i ho farem amb una activitat pràctica que es diu la bossa misteriosa, activitat de l'Anton Aubané i el Francesc Massic. Aquí tenim una bossa on ficarem, sense que els alumnes sàpiguen la quantitat, peces de color vermell, blau, groc i negre, per exemple. Introduirem 10 cubs, per exemple, no ho sé, 5 vermells, 3 blaus, 2 grocs i 0 negres, és a dir, a la combinació que vosaltres vulgueu de cadascun d'aquests cubs, però sense que els alumnes sàpiguen quants heu posat a cadascuna d'aquestes bosses. Si podeu fer-vos amb moltes bosses d'aquestes, doncs podeu treballar en grups de 4, per exemple, perquè facin l'activitat. La idea és que els alumnes treuen una peça, la tornen a introduir dins i anoten el color. Aquí diu cada alumne traurà 2 cubs, primer un i el retorna, i després el segon i el retorna, i anota el color a una taula i li passa al company. Si ho feu amb grups de 4, doncs poden fer més de 2 extraccions, evidentment, per arribar fins a unes 50 aproximadament. Si ho feu amb tota la classe, doncs sí, ho podeu fer amb 2 extraccions per alumne, n'hi hauria prou. L'objectiu seria omplir una taula estadística com aquesta. Aquí tenim la variable estadística, els diferents colors, això la freqüència absoluta, el número de vegades que ha sortit cada color, cal que ho anotin. Per exemple, jo que sé, m'ho invento, que hagin sortit 25 vermells en les extraccions, 10 blaus, etc, fins a arribar a un total de 50 extraccions. Aquí tenim la freqüència relativa, que és el moment on apliquem el concepte de fracció. Per exemple, si han sortit 25 vermelles de 50, doncs posem 25 partit per 50, i això igual a 0,5. I per obtenir el percentatge multipliquem per 100 i ens dona un 50%. Per obtenir, imaginem que han sortit 10 blaves, per exemple, doncs aquí posem la nostra fracció, 10 de 50, i el percentatge seria 1 de 5, 0,2, un 20%. I així anem omplint aquesta taula d'aquí. Com podem determinar el nombre de fitxes que tenim a la nostra, el color de les peces que tenim a la nostra bossa? Doncs utilitzant novament les fraccions. Imaginem que hagin sortit 29 peces vermelles de les 50. A nosaltres ens interessa saber sobre 10 quantes peces vermelles tenim. I aquí podem aplicar el concepte de fraccions equivalents. Fixeu-vos que per passar de 50 a 10 hem dividit entre 5, doncs per passar, en aquest cas per trobar la X, hauríem de dividir 29 entre 5 també. O podeu fer producte de creuats, 29 per 10 i dividit entre 50. Evidentment, segurament us donaran valors decimals, ho feu per cadascuna de les peces, els diferents colors, i intenteu aproximar el valor o el número de peces de cada color que hi havia a la bossa. Com a traca final ho podeu comprovar, i si heu aconseguit arribar al resultat correcte, doncs ho celebreu. Estaria bé acompanyar tot això amb un petit informe, amb la taula de valors, podeu afegir-li un gràfic de columnes, els càlculs teòrics per determinar el color de les fitxes i alguna conclusió. Doncs fins aquí el tema de fraccions 1. Al proper tema continuarem parlant de fraccions. En aquest cas és un tema més d'operativa en fraccions.